Molt bona tarda a tothom. Em sentiu? Sí, no? No? Sí, perfecte. Doncs molt bona tarda a tothom i sigueu benvinguts i benvingudes en aquest acte de presentació del candidat d'Esquerra Republicana de Catalunya a l'alcaldia de Lleida, el Carles Vega, el qual ens pronunciarà a la conferència Una ètica republicana per a Lleida, un acte en el qual comptem també amb la presència del president d'Esquerra Republicana de Catalunya, l'Oriol Junqueras. Benvinguts sigueu tots i totes, us deia, en aquest acte. De fet, avui només entrar ja he vist moltes cares conegudes, d'amics, companys, però també moltes cares noves, i això és bo. Em fa especial il·lusió ser avui aquí en aquest acte, i espero que a vosaltres també. Primer de tot per ser-hi, i per donar aquest tret de sortida públic al projecte de ciutat que volem. També per acompanyar el Carles Vega, i donar un cop de mà en aquest camí que massa vegades és d'espines i de no tantes roses com voldríem. I també acompanyant aquest nou repte que ens ha de permetre acabar amb l'anomalia que vivim a la ciutat de Lleida, la de no tenir la veu d'Esquerra Republicana de Catalunya a la paeria. Em fa il·lusió, deia, com a lleidatana i com a torregrossina, que és que la gent dels pobles i d'aquí de les Terres de Lleida veiem en la ciutat de Lleida el nostre cap i casal. I per tant em fa il·lusió perquè és una gran notícia veure que aquesta capital està forjant un projecte il·lusionador per fer de Lleida una ciutat republicana. Que quedin enrere aquelles fúries que aterren aquesta ciutat d'ideals que volíem bastir, com ens explicava el nostre estimat Màrius Torres, i que puguem reconstruir els somnis i construir la ciutat que volem en el país que volem. Així doncs, i sense més preàmbuls, donem pas al company, al professor i al president Oriol Junqueras. Ara us podria explicar el seu currículum, el currículum de l'Oriol, passant i explicant que és alcalde de Sant Vicenç dels Horts, i estic convençuda que ell en el seu discurs en parlarà, o explicant que és doctor en Història del Pensament Econòmic i que ha exercit de professor a la universitat, i estic convençuda que pel to didàctic i pedagògic que tindrà durant la seva intervenció doncs també ho podreu veure del cert. També podria explicar-vos que ha estat eurodiputat al Parlament o que ha col·laborat en diversos mitjans de comunicació, qui no recorda el Favorit de TV3 o l'Enguàrdia de Catalunya Ràdio, o fins i tot explicar-vos el reguitzell de llibres que ell ha escrit. Podria fer tot això, però no ho faré. Només us diré que vaig tenir l'honor de conèixer l'Oriol Junqueras quan ell feia de professor a la Universitat Autònoma de Barcelona i que llavors ell arribava a classe vestit amb una armilla i unes xiruques, era el seu uniforme de professor, i ens explicava l'apassionant història de Catalunya de forma també apassionada. Ara, uns quants anys més tard, ha canviat l'armilla per l'americana o per la camisa, avui, està per aquí baix l'americana, i ha canviat les xiruques per les sabates. Però segueix sent el mateix, apassionat pel seu país i per la seva gent. I el que és més important, que per una temporada ha deixat d'explicar la història del nostre país i el que està fent és crear-la i construir-la i escrivint les pàgines de la nostra pròpia història amb la tasca que fa dia a dia. Per tant, amb tots vosaltres, l'Oriol Junqueras. Bona tarda a tothom. Em poso aquí perquè em sembla que és el lloc on veig més gent, diguem-ne, perquè sé que darrere d'aquest gran pilar no hi ha ningú. Ara que va presentar la Marta va ser alumna. La vida de professor és una vida molt interessant, molt apassionant. Segur que té les seves dificultats. Avui un insigne polític del país deia que ell no faria mai de professor perquè els professors no cobren prou. Ho heu sentit o no, això? En canvi, jo l'altre dia en el mateix programa deia que em moria de ganes de tornar a ser professor i de deixar la política. Escolteu, una cosa. Jo tota la meva vida he fet més o menys el mateix, que és aprendre coses i el so aquest que reverbera el podem afluixar, el podem baixar, o no. És que sona molt artificial, molt llunyà i molt distant i molt res. Perquè si m'ho trec, què passaria? Si m'ho trec, si parlo amb veu alta, em sentiu? Així la veu arriba més natural, diguem. Escolteu, jo tota la...
tota la vida m'he dedicat més o menys al mateix, que és intentar aprendre coses i després intentar explicar-les, d'acord? Quan feia de professor i ara que em toca, durant una etapa de la meva vida, doncs ser de polític. Molt bé, si el que haig de fer és aprendre coses i explicar-les, jo estic obligat a començar com començo moltes vegades. I és que de motius per la preocupació no ens en falten. Hi ha molts motius perquè estiguem preocupats. Motius de caràcter econòmic, de caràcter social, de caràcter polític. Els motius de caràcter econòmic més o menys els sabeu tots o fins i tot els experimenteu en la vostra pròpia carn o en la carn de les vostres famílies. El país té un nivell d'atur altíssim, el país té gent que està a l'atur des de fa molt de temps, atur de llarga durada, té famílies que no tenen cap mena d'ingrés perquè tots els seus membres estan a l'atur o en tot cas cap d'ells no treballa. Hi ha moltes famílies del nostre país que tenen moltes dificultats, per exemple, per mantenir casa seva i de fet potser hi ha 70.000 famílies aproximadament que han perdut casa seva al llarg del que portem de crisi. Per tant, de motius per la preocupació no en manca. Al costat d'això, també és veritat, i em sembla que és obligatori dir-ho, perquè necessitem saber-ho, perquè és veritat, perquè a més necessitem també tenir alguna esperança, que hi ha moltes raons també per l'esperança. Entre les raons per l'esperança objectives n'hi ha algunes de molt evidents. Exportem més que mai en tota la nostra història. No havíem exportat mai tant com ara. Durant tots els anys de la crisi, malgrat que la crisi és duríssima i afecta de forma molt cruel a moltes de les nostres famílies, malgrat això, cada any batem el rècord de les nostres exportacions. I per tant, sens dubte, aquest és un element positiu. Un element que no és prou positiu per compensar tot allò que va malament, certament. És a dir, les exportacions van molt bé, això no evita que hi hagi molta gent a l'atur, que hi hagi moltes empreses que tanquin, que hi hagi molts autònoms que pleguin, molts botiguers que han hagut de plegar la seva botiga. Correcte. Però també és veritat que aquestes exportacions ajuden que moltes empreses no tanquin, que hi hagi empreses que generen llocs de treball, molts menys dels que voldríem, però que els generin, i que en tot cas les coses no vagin significativament pitjor. Per tant, és un motiu per l'esperança. És una fortalesa que té el país. Una altra fortalesa que té el país, per exemple, el sector turístic. La campanya turística ha sigut, o haurà sigut, la millor o una de les millors de tota la nostra història. Una altra fortalesa que té el país, la captació d'inversió estrangera. Som la segona economia de tota la zona euro que més inversió estrangera va rebre l'any passat després de la regió metropolitana de Londres. La segona és Catalunya. I aquest any, el que portem d'any, hem captat més d'una quarta part del total de la inversió estrangera que s'ha dirigit a l'estat espanyol. I per tant, en aquest sector també hi ha motius per l'esperança. Si ho haguéssim d'agrupar tot, constataríem que els motius per l'esperança deriven de la nostra relació amb el món. Exportacions, turisme, inversió estrangera, i que en canvi els motius per la preocupació, atur, insuficiència del consum, etc., deriven de la situació interior. Quan més lligats estem al món, contra més lligats estem al món, millor. Perquè és el nostre vincle amb el món, a través de les exportacions, del turisme o de la inversió, allò que salvarà la nostra economia, salvarà els nostres treballadors, les nostres empreses, els nostres autònoms, les nostres famílies. La crisi ens afecta, en canvi, en l'àmbit interior. És aquí on patim més. Ens afecta en aquest àmbit perquè la crisi va començar, i en part continua sent, una crisi fruit d'una explosió, d'una bombolla financera i immobiliària, d'un sobreendeutament, d'un endeutament excessiu per part d'empreses, de famílies, d'entitats financeres, etc. Però si la crisi va començar així, que així va començar, i que en gran mesura continua sent fruit d'això, és una crisi que ha derivat també cap a una nova realitat, cap a una nova dimensió, encara més dura, perquè s'afegeix a la primera. I és que molta de la nostra gent s'ha quedat sense feina, molts dels que tenen la sort de continuar tenint feina han vist com queia el seu salari, la massa salarial, el salari, en termes relatius i en termes reals encara més, ha caigut de forma molt significativa i, per tant, les nostres famílies, tots nosaltres, tenim menys capacitat de consum de les que teníem fa 5 o 6 anys. I, per tant, hi ha una crisi de la nostra capacitat de consumir que es trasllada sobre les nostres botiguers, sobre els nostres autònoms, sobre les nostres empreses, etc. Les empreses que no exporten, que no tenen la sort d'exportar i que depenen del mercat interior, pateixen significativament a causa de la crisi de la nostra capacitat de consum.
De fet, si nosaltres tenim capacitat ara per seguir exportant i cada any exportar una mica més, és perquè som més competitius. Però som més competitius gairebé exclusivament a base de retallar els salaris. Allò que ha caigut de veritat a la nostra economia són els costos laborals. Per ser competitius, per poder exportar i per tant per generar beneficis, per generar més inversions, per generar llocs de treball, és indubtable que necessitem ser competitius. Però si només guanyem competitivitat a través de rebaixar els salaris, la conseqüència és que les nostres famílies no poden consumir. Per tant, com hauríem de guanyar competitivitat? L'hauríem de guanyar a part dels salaris, perquè els salaris ja s'han restringit molt. On hi ha possibilitat? On hi hauria possibilitats de guanyar competitivitat? Per exemple, si els preus energètics fossin més baixos, però paguem l'electricitat més cara d'Europa. És més, paguem la més cara i aquest gener tornarà a pujar. I acaba de tornar a pujar. Com podrien ser més competitius? Si els costos de transport fossin més baixos. Però els costos de transport continuen sent molt alts perquè continuem sense tenir una connexió ferroviària amb ample de via europeu amb el port de Barcelona o amb el port de Tarragona o amb les comarques lleidatanes. No la tenim. I és imprescindible per poder exportar a preus que siguin competitius i que, per tant, no tot recaigui sobre l'esforç dels nostres treballadors, sobre els salaris de la nostra gent o sobre els marges de benefici de les nostres petites i mitjanes empreses que, en molts casos, prou feina fan no tanquen. Però resulta que aquesta millora en els costos del transport, l'estat espanyol ens la impedeix. Com podríem guanyar competitivitat? Per exemple, rebaixant els costos de finançament. Però les entitats financeres no contribueixen, sinó que el que fan és estrangular el crèdit. En part és culpa d'elles, en part no. Ara no tindré temps de desenvolupar-ho tot, diguem, Però en tot cas el que és evident és que el crèdit no flueix i per tant les nostres empreses es troben amb una energia molt cara, amb uns costos de transport molt cars, en tot cas massa cars, molt més cars dels que haurien de ser, i es troben amb uns costos de finançament molt cars. El resultat de tot això és que si volem ser competitius, l'única manera, l'únic instrument que hi ha hagut fins ara per ser competitius és a base de rebaixar salaris. Però això té una conseqüència molt negativa sobre la nostra economia. A més, de tot això s'hi afegeix una altra situació, i és que les nostres administracions públiques, no només la Generalitat de Catalunya, no només el Govern de Catalunya, sinó també els nostres ajuntaments, estan en una situació molt complicada. No perquè els nostres ciutadans, les nostres empreses, els nostres treballadors no paguin molts impostos, que sí que en paguen molts, i en molts d'aquests impostos estem en els tipus marginals més alts d'Europa, i això és una obvietat, i a algú li agradarà més sentir-ho, i un altre no ho suportarà que ho digui, però és una obvietat, alguns dels tipus marginals dels nostres impostos són els dels més alts d'Europa, i a més ens veiem obligats a posar nous impostos, i Esquerra Republicana impulsa nous impostos, que òbviament, en alguns dels casos, almenys en alguns dels casos, preferiríem no posar, però que ens veiem en la necessitat imperiosa de posar, perquè si no els posem, tenim menys recursos per les nostres escoles, pels nostres serveis socials, pels nostres hospitals, i per tant ens veiem obligats a prendre decisions que no voldríem haver de prendre, que la nostra societat no es mereix que haguem de prendre, perquè la nostra societat fa molts esforços pagant molts impostos. El problema és que aquests impostos no reverteixen a favor de la nostra economia, de les nostres famílies, de les nostres escoles, dels nostres hospitals. Perquè gran part d'aquests impostos se'ls queda l'Estat. I poso un exemple, afegir els molts que ja hem explicat durant molts mesos. I aquí és evident que els que són independentistes de fa més de temps i que per tant tenen el missatge més après, diuen, ostres, és que encara estem... Sí, ja, però hi ha molta gent d'aquest país que fins ara no ho ha volgut escoltar. I per tant és bo que ho repetim. Per tant, ara n'afegeixo un als molts que hem dit. Un de nou. Només en l'increment de la recaptació d'IVA, l'IVA el govern espanyol, el PP, el va passar del 18 al 21, en alguns casos del 8 al 21. Perruqueries, cultura, etc.
només amb aquest increment, només amb el que es guanya amb aquest increment, a Catalunya no hi hauria cap retallada. Però aquest increment, que el paguem tots, ciutadans, empreses, ajuntaments, tots, aquest increment se'l queda íntegrament l'Estat. De tot aquest esforç que fem de més, que fan tots els nostres consumidors, tots els nostres ciutadans, totes les nostres famílies, en els nostres ajuntaments i en el nostre govern, el govern espanyol els hi destina 0 cèntims d'euro. No un 50%, ni un 40%, ni un 30%, ni un 20%, ni un 10%, no, 0. Només amb això no hi hauria cap retallada. Només això és molt més que tots els impostos que intentem posar desesperats per intentar salvar les nostres escoles i els nostres hospitals. Això fa que haguem de prendre decisions molt difícils. I les decisions que vindran seran duríssimes. Els pressupostos, que probablement contribuirem a aprovar, el Parlament de Catalunya, explico perquè quedi clar, el Parlament de Catalunya no hi ha cap majoria possible que no inclogui Convergència i Unió. Repeteixo, al Parlament de Catalunya no hi ha cap majoria possible que no inclogui Convergència i Unió. Per tant, si algú es vol entretenir i comprovar-ho, que vagi fent sumes, agafa i comença a sumar. Esquerra Republicana, més el Partit Socialista, més aneu sumant, més el PP, més Iniciativa. No hi ha cap majoria possible que no inclogui Convergència i Unió. Per tant, els pressupostos que molt probablement contribuirem a aprovar, conjuntament amb Convergència i Unió, seran uns pressupostos duríssims, injustos. Atès que la situació és especialment injusta, la situació econòmica, la situació social, i molta d'aquesta injustícia ens ve imposada per decisions arbitràries que pren l'estat espanyol, no Espanya, no els espanyols, sinó l'Estat i la seva elit dirigent i els seus polítics. Atès que la situació és especialment injusta, hem de procurar que almenys els pressupostos siguin els més justos possibles. Precisament perquè la situació és molt injusta, i és molt injusta pels nostres funcionaris, i és molt injusta pels nostres aturats, és molt injusta pels nostres mestres, als quals no els hi pagarem, molt probablement, la paga extra una altra vegada, o els nostres metges, o les nostres infermeres, els nostres professors, els nostres Mossos d'Esquadra, els nostres bombers. Atès que la situació és especialment injusta, hem de procurar que els pressupostos que aprovarem siguin els més justos possibles. Ara, el total del pressupost no el decidirà el Parlament de Catalunya, ni el Govern de Catalunya, ni els ciutadans de Catalunya a través del Parlament i del Govern. No el decidirem nosaltres, el total del pressupost. El total del pressupost el decideix el Ministeri d'Hacienda, el Govern espanyol, que és qui decideix si ens podem endeutar o no. Qui decideix en quina quantitat ens podem endeutar o no. Qui decideix quines inversions fa en el nostre país. Per cert, les previstes per l'any que ve, 25% menys de les que estaven previstes per l'any passat, per aquest any, que de fet executades n'hi ha moltes menys de les que estaven previstes. Mentre que en canvi, per exemple, el pressupost en investigació militar puja un 39,5%. I les partides en el Ministeri de Defensa doblen, més que doblen les partides destinades a ensenyament i cultura sumades. Per tant, qui decideix si ens podem endeutar o no? Qui decideix en quina mesura ens podem endeutar? Qui decideix quines inversions fa l'Estat, que les fa amb els nostres impostos? Qui decideix a quin tipus d'interès ens podem endeutar? Perquè ells no ens paguen el que ens deuen i ens obliguen a nosaltres a demanar crèdit allò que ells ens deuen a nosaltres, de tal manera que nosaltres acabem pagant interessos per allò que ells ens deuen a nosaltres.
S'entén o repeteixo? Ells no ens paguen el que ens deuen, com que no ens paguen el que ens deuen, ens obliguen a demanar nosaltres a crèdit allò que ells ens deuen, de tal manera que nosaltres paguem interessos per allò que demanem a crèdit, d'allò que ells ens deuen a nosaltres. I qui fixa aquest tipus d'interès són ells. Per cert, ens cobren un tipus d'interès molt més alt que el que a ells els hi cobra el Banc Central Europeu per donar-los els mateixos diners. S'entén això també? Per tant, per cada euro que ells ens deixen, que són els euros que ells ens deuen, però com que no els paguen, ens obliguen a nosaltres a demanar-los, per cada euro ells hi guanyen un 2 o un 3%. Puc ser una mica contundent? Això què és? Això no sé què és, d'acord? Això que no sé què és, en aquestes condicions, es faria multimilionari. No? Si vosaltres per cada euro que deixeu guanyeu un 3%, oi que us faríeu rics? Molt bé, doncs això. Per tant, la situació és especialment difícil. Nosaltres no decidim el total del pressupost, no el decidim, del pressupost que el Ministeri acabarà decidint, del total del pressupost que el Ministeri acabarà decidint pel govern de Catalunya, nosaltres l'únic que podem decidir és com el distribuïm. Doncs procurarem que aquesta distribució sigui el més justa possible. Què vol dir això? Vol dir que les partides d'ensenyament, salut i política social han de ser percentualment les més altes de la història. Per què? Perquè estem en un moment que és segurament el més injust de la història que nosaltres hem viscut. Això no podrà ser així indefinidament, però ara com ara necessitem intentar ajudar la nostra gent i especialment a la gent que més pateix i que més necessita. Per tant, procurarem, garantirem que els pressupostos siguin els pressupostos socialment més justos, perquè nosaltres hem de donar un senyal inequívoc als nostres conciutadans, i és que tot el que fem, ho fem per ells. Que l'única cosa que ens legitima en allò que fem és que ho fem per la nostra gent, pels ciutadans d'aquest país. Que aquest procés no el protagonitzarem tots amb el mateix entusiasme, és evident. Hi ha gent que s'encarrega cada dia de recordar-nos que ells d'entusiasme no en tenen gaire. Per tant, és evident que aquest procés no el protagonitzarem tots amb el mateix entusiasme, però també és evident que allò que legitima el procés és que aquells que el protagonitzem amb entusiasme ho fem pensant en tothom i que no ens volem descuidar ningú pel camí, que no ens sobra ningú i que especialment ho fem per aquells que més ho necessiten. Perquè mereixeu, ho mereixen gairebé tots, però hi ha alguns que ho necessiten especialment, perquè la seva situació és especialment desesperada. Doncs ho fem sobretot també per aquests. És més, una altra manera d'explicar-ho. Quan un dels nostres conciutadans es troba en una situació de necessitat, i molts dels nostres conciutadans es troben en una situació de necessitat, quan les coses anaven bé, o almenys aparentment anaven molt bé, fa 8 o 9 o 10 anys, quan les coses aparentment anaven molt bé, en el nostre país ja hi havia un 18% de la població, és a dir, gairebé un de cada 5, que estava sota el llindar de la pobresa. Quan, aparentment almenys, tot anava molt bé, un de cada 5 dels nostres, per tant, de mitjana, un de cada 5 d'aquesta sala, estava per sota del llindar de la pobresa. Ara això és pitjor. Quan un dels nostres es troba en una situació de necessitat, aquesta necessitat que hi té, per nosaltres constitueix un deure de treure'l d'aquella necessitat.
Per tant, nosaltres tenim un deure amb els nostres conciutadans, que és ajudar-los a tot i especialment a aquells que més ho necessiten. Per tant, atès que les millors eines possibles per ajudar la nostra gent, per ajudar a tots els que viuen en el nostre país, atès que les millors eines possibles són indubtablement les eines d'un estat, nosaltres, o almenys alguns dels que estem aquí, que som independentistes de tota la vida, jo continuaria sent independentista encara que l'estat espanyol fos l'estat més democràtic, més pròsper, més just i més simpàtic del planeta. Continuaria sent independentista. Jo no necessito raons econòmiques ni socials ni per ser independentista, d'acord? Però molts dels que som independentistes de tota la vida, ara, a més d'estar convençuts que hi tenim dret, que el tenim, indubtablement tenim tot el dret del món de ser un país com qualsevol altre del món, a més de tenir el dret, en tenim el deure. Perquè és el nostre deure ajudar la nostra gent que ho necessita. La necessitat dels nostres constitueix un deure. Per tant, tenim aquest dret i tenim aquest deure. I en aquest dret i en aquest deure, i en aquesta necessitat imperiosa i urgent, urgentíssima, perquè la gent que pateix ha de saber que farem tot el possible per resoldre aquest patiment quan abans millor, en aquest dret i en aquest deure de resoldre les necessitats de la nostra gent, ens trobem la majoria de la nostra societat. I això també és molt important, fins al moment en què votarem i posarem a dins de l'urna una papereta on hi haurà un sí i uns altres posaran una papereta on hi ha un no i tot és igualment legítim i tots són dels nostres i nosaltres ho farem tot per tots ells, pels del sí i pels del no, fins a aquell moment tots aquells que volem votar representem la causa de la democràcia i tots aquells que no ens volen deixar votar estan en contra de l'exercici democràtic i per tant estan en contra de la democràcia en el nostre país. I tinguem ben clar una altra cosa, els enemics del nostre dret a votar, els enemics de l'exercici democràtic de votar, aquells que faran tot el possible perquè no puguem votar, aquells que faran tot el possible per impedir-nos que tinguem les millors eines per ajudar la nostra gent, aquells que faran tot el possible perquè no puguem ajudar la nostra gent, aquells no descansen mai, ni han descansat mai, ni descansaran mai. I per tant, nosaltres ens trobem davant del dret i del deure i de la necessitat de no descansar, perquè ells no descansaran. És més, molts d'ells tenen tanta pressa per vendre els nostres drets, tenen tanta pressa per vendre's el nostre país, tenen tanta pressa per vendre's a la nostra societat, que de tanta pressa que en tenen, sovint ni tan sols s'esperen que els comprin. I desesperats es regalen cada dia, s'ofereixen tan barats que es regalen. I el que és més extraordinari encara, ni regalats no els volen. I molts d'ells
ens voldran transmetre la sensació de la por. Molts d'ells faran veure que ells mateixos estan espantats encara que potser no ho estiguin. I estan tan predisposats a espantar-se que s'espanten o fan veure que s'espanten abans que ningú els hi faci cap por. Per tant, com que sabem que això ha estat històricament així i és molt probable que continuï sent així, i de fet hi ha gent que cada dia s'esforça en demostrar-nos que és així, una altra cosa no, però són d'una constància admirable. Cada dia ho intenten, cada dia es reuneixen, cada dia s'ofereixen. No cal posar noms, perquè si poso noms es convertirà en un titular, no cal. Sabeu per què no cal que posi noms? Perquè tothom sap de qui estic parlant. O no? O algú té algun dubte? Oi que no teniu cap dubte? Doncs com que no... Per què no teniu cap dubte? Per què no teniu cap dubte? No teniu cap dubte perquè ells fan una tasca pedagògica extraordinària. De fet, estic convençut que ells fan molt més que jo per la causa. Convencen molta més gent que jo, i mira que jo ho intento, però ells són tan eficaços a l'hora de convèncer els nostres. Per tant, com que sabem que això ha estat així, que molt probable continuarà sent així, i que ells s'esforcen cada dia en demostrar que és així, és bo, és més, és imprescindible que nosaltres ho sabem, perquè això ha de ser la millor vacuna que tenim per protegir-nos davant de tot això. Ara, passi el que passi l'any que ve, i és evident que nosaltres no contemplem cap escenari que no sigui un referèndum. Per tant, Esquerra Republicana no contempla cap escenari que no sigui un referèndum. No en contempla cap. I al mateix temps també és evident que no tanca cap camí a la democràcia. Les dues coses són veritats alhora. No ens plantegem cap escenari alternatiu a un referèndum. I al mateix temps no tanquem cap camí a la democràcia i tots els camins democràtics ens semblen legítims. Passi el que passi l'any que ve, si depengués de nosaltres, us ben juro que ja ho hauríem fet. Si només depengués de nosaltres, us ben juro que ja ho hauríem fet. En tot cas, passi el que passi l'any que ve, tindrem molta feina per fer. Molta. Perquè haurem d'aixecar la nostra economia, haurem de construir una societat més justa, haurem d'intentar compensar, i ho haurem de fer, tots els sacrificis que han fet els nostres serveis públics, fonamentalment en àrees com l'ensenyament o la salut. Haurem d'ajudar les nostres empreses, les haurem d'ajudar que exportin més, haurem d'ajudar els nostres treballadors i els nostres consumidors a disposar de més renda per poder consumir una mica més. Perquè al final, allò que a les nostres empreses els hi va bé, també és bo pels nostres treballadors. I allò que va bé pels nostres treballadors és bo per les nostres empreses. Perquè són les nostres empreses les que generen llocs de treball per a la nostra gent, i és la nostra gent el que genera el consum que les nostres empreses necessiten per continuar creixent. Tindrem molta feina per fer, en tots els àmbits. Els que sou empresaris, els que sou autònoms, els que esteu a l'atur, els que esteu treballant, els que sou estudiants, els que són jubilats. Tindrem molta feina per fer. Molta feina per fer. I una part molt important d'aquesta feina, una part molt important, l'haurem de fer des dels nostres pobles i ciutats. I per tant, el que passi en els nostres municipis és molt important, perquè hi ha una part importantíssima de la feina que s'haurà de fer a prop de la gent. I quan més a prop de la gent, millor. I quantes més coses puguem fer ben a prop de la gent, millor. Per tant, el món municipal serà molt important. I ara acabo amb un parell de reflexions darreres. La primera, nosaltres estem disposats a assumir totes les responsabilitats que siguin possibles, perquè nosaltres volem ajudar tant com sigui possible el país. I per tant estem disposats a assumir les màximes responsabilitats
al servei del país. Per tant, si ens criden a govern, nosaltres estem disposats a anar-hi. Parlo claríssim, Ningú tindrà cap dubte. Podeu estar d'acord o no amb el que explico, però és claríssim. Nosaltres estem disposats a anar-hi. I la condició que hem posat i que continuem posant sempre ha sigut la mateixa. Data. Pregunta. Una pregunta. Clara. Perquè la resposta sigui explícita. Data. Una pregunta clara perquè la resposta sigui explícita. I entrar a govern per blindar el procés. Per blindar el procés. Per assegurar que els nostres ciutadans aniran a votar. Encantats de ser-hi. Senzill. És ben senzill. Si algú ens hi vol, ja sap. Ha de complir amb el seu propi programa. I estem convençuts que així serà. Perquè nosaltres confiem. Volem confiar. Necessitem confiar en el govern del nostre país. I és més, farem tot el possible per ajudar-lo a que aquesta confiança no sigui decebuda. Farem tot el possible per ajudar-lo a que compleixi els seus compromisos i els acords d'estabilitat parlamentària. No regatejarem res a l'hora d'ajudar el nostre govern a servir la nostra gent. Vam dir moltes vegades que seríem el soci més lleial del poble de Catalunya. I em sembla que, per mèrits nostres i de mèrits d'alguns, és evident que hem complert la nostra promesa i que la seguirem complint. I l'última, si dic que n'hi haurien dues, aquesta és la primera, l'última de tots. Escolteu una cosa, és irrellevant comparat amb el procés, comparat amb la independència. És irrellevant els resultats electorals d'Esquerra Republicana. No forçarem cap elecció anticipada, per molt que les enquestes ens diguin que les coses ens anirien molt bé, que ens anirien millor que mai, ni que ens diguin que guanyaríem les eleccions, perquè no estem aquí per guanyar eleccions. És evident que si algun dia ens toca guanyar-les i la gent s'entossudeix en què les guanyem, les guanyarem encantats, Però quedi clar que comparat amb la independència del país, això és irrellevant. I que, per tant, abocarem tots els nostres esforços en ajudar la majoria parlamentària que ja hi és, i que és més que suficient per fer tot allò que hem de fer. I això abocarem tots els nostres esforços des de tots els àmbits i també des de l'àmbit municipal, que, com deia fa un moment, serà un àmbit decisiu en la construcció del nostre país, passi el que passi l'any que ve. I per això aquí a Lleida tindreu com a candidat en Carles Vegas.